Le 22 de février, à Paris, une manifestation défendue de Biro al drame. La troupe tire la foule, la susmauto s'espandis. Le 24 de février, Paris est couvert de barricades. Les insurgents envahissent le palais des Tuileries et obligent Louis-Philippe à abdiquer et à fuir. Un gouvernement provisoire est nommé, la Seconde République est proclamée. Le suffrage universal est rétabli. France, patrie des droits de l'homme, affiche sa solidarité amb les peuples opprimits d'Europe. Acclamats per la foule parisienne, les émigrats politiques italiens et polonais desfilen. D'une subsumion d'une république universelle, les événements sobrevenguts en France han hagut un ressò considerable. Tret que la nouvelle de la révolution parisienne est coneguda, les manifestations commencent quasi simultanément en Austria, en Allemagne et en Italie. Les aspiracions libérales et les revendications de les nations oprimides ou dividides sont à l'origine d'aquel flambado de violència. A Vienne, le 13 de mars, les étudiants et les libéraux davalen per carrière et réclament des réformes. Le mouvement prend une telle envergadure que provoque la cassure et la fuite del tout-poderós cancelier Metternich. L'emperador, el mateix deu quitar la ville. Les minoritats nacionals profiteixen del desrei del poder. La revolta esclata a Cracovia, puis a Praga, on les txecs reclamen l'égalitat amb els alemands. Les hongreses menats per cosut obtenen leur autonomia et le transferiment de leur Assemblado Nacional a Pest. Le poder imperial recula per tot. Dins les estats alemands, tre la debut del mes de mars, la foule s'amasse a Berlin, Munich, Cologne et Francfort et obliga los princes regnants a acceptar les reformes. Los nacionalistes que volen l'unitat d'Alemanya obtenen l'elecció d'un parlament representatiu de l'ensemble del poble alemany. S'amassen pel primer cop el 18 de mai a Francfort. En Itàlia, l'agitació latenta pren un ampli nivell tret que les revolucions parisenques i vieneses són conegudes. S'expandeix un leu a tot el país. Els princes i el papa són obligats d'acceptar les reformes. Les reivindicacions nacionals s'afortissin. Quitament els mai moderats com Cabul són convencuts. Escriu, per la nació, una sola via és oberta, la guerra. El nord, que és ocupat per Àustria, s'eleva al crit de Viva l'Italia lliure. El rei de Piemont-Sardenya, Carles Albert, pren el cap del moviment d'unitat nacional i infligeix de desfatxos a les tropes austrianes. La llibertat se dreça davant els sobirans de l'ancien règim, són forçats d'acceptar de constitucions. La prima des pobles ha hagut rason en quelques mesos des règims aparentament los mai sòlids. De passat, les reivindicacions liberals i nacionals han minat l'equilibri instaurat pel Tractat de Viena en 1815. D'emplei aquella data, les fronteres dels principals estats han poc canviat. Entre l'imperi rus i l'imperi otomà, l'Europa central és dominada per un estat multinacional pilar de l'absolutisme europeu, l'imperi austríac. Son unitat depèn de l'omnipotència de la dinastia de les Habsburg. La policia e la censura estufen tutto bido politico. Força països viuen encara sous un règim feudal. Les fronteres tenen pas cap de compte de les diferents nacionalitats i aquestes reivindiquen de mai en mai leur autonomia. A l'interior de l'imperi se troba d'alemands, d'hongreses, de poloneses i de txecs. Al sud, d'eslaus, de romaneses i d'italians. Itàlia és trossejada. Àustria ocupa el nord. Exerceix una influència sus un estat. Los moviments nacionalistes reivindiquen l'unitat del país,
Alemanya és partejado en 38 estats regrupats dins la Confederació Germànica. L'estat mai important és Prússia. Los nacionalistes desiren l'unitat del poble alemany, una unitat fundada sur la llengua, l'història i la cultura. En quelques mesos, l'equilibri d'Europa sembla compromès, mas los governaments se reprenen, lo reflux comença. En França, la burgesia és espaurida per l'agitació popular. En abril, les eleccions vallen una larga majoritat als moderats. Los afrontaments amb los extremistes són de mai en mai freqüents. El conflicte és inevitable. Esclata a París el 23 de juny. L'armada expultís l'insurrecció popular. La batalla de Carrière dura 4 jours et faig de milliers de morts. La repressió és terrible. En desembre, les eleccions a la presidència de la República veien el triomf del representant del Partit de l'Ordre, Louis Napoleó Bonaparte. En Àustria, l'armada és demorada fidel a l'emperador, serà l'instrument de la repressió. En juny, els soldats bombarden la vila de Praga i l'obliguen a capitular sense condició. La llibertat política és abolida, l'emperador Ferdinand hi recupera Viena. El mes d'octubre, fa intervenir son armada de la capital. Los combats se descabestren pendent moins d'un jour. La lucha contra los hongreses se revela força mai lunga e difficile. En 1849, proclamen leur independència. Menats per de patriotes acarnacits, disposen d'una vertadiera armada. Los austríacs utilitzen los antagonismes que causen. Dempuèi de temps los hongreses a les altres nacionalitats. Lo croat Jelassic mena la batalla als costats des austríacs, mas la sortida dels combats resta incertana. Àustria recorrut fi final al tsar Nicolau I. Los hongreses capitulen el 13 d'agost de 1849. Hongria perd tota llibertat i l'unitat de l'imperi austrià és restablida. La nouvelle de l'aclappament de la Revolució vienesa provoca la repressió dins tots els estats alemanys. En Prússia, Frederic Guillem IV met Berlín en estat de set. Ha tret una constitució poc liberal que preserva el poder reial. Al Parlament de Frankfurt, los partisans de la Gran Alemanya, inclusent una partida de l'imperi austrià. Suposen els partisans de la pitjora Alemanya amassats a l'entorn de Prússia que acabaran per l'emportar? Après de mesos, la corona imperial és prepausada al rei de Prússia. Mas refusa una corona prepausada per un parlament de gens del poble. Sense el suport d'Àustria, ni el des altres princes alemanys, pot pas acceptar que la corona. El parlament és dissolgut. El somni d'una unitat de la nació alemanya s'afondra. En Itàlia, les capitades dels liberals i dels nacionalistes són de curta durada. Tre mai de 48, la reacció triomfa. Los austríacs recuperen de terre dins el nord d'Itàlia. El moviment moderat fins aquí se radicalitza. Primer favorable a la revolució, el papa pren por. Los insurgents assassinen son primer ministre, el comte Rossi, i assetgen son palais. La república és proclamada a Roma i a Florència. Los italians pateixen de nouvelles reverses dins el nord del país. Après la desfaccia de Novare, el rei Carles Albert abdica al benefici de son fill Víctor Emmanuel. Aquest deu signar amb Àustria un armistici que li imposa de condicions rigoroses. El papa, refugiat pres de Nàpols, crida a son secours els estats catòlics d'Europa. El governament francès i Louis Napoleó Bonaparte ataquen la República Romana.
Las trupos de Garibaldi sunt batudos, la reacció s'instal·lo di lu país mai che c'ha mai dominat pes austriacs. Sul Realme de Piemont Sardegno gardo un regime constitucional. Per tutta in Europa, la repressió ha triomfat de la primo des pobles. En França, la Segunda Repubblica s'acabarà pel cop d'estat de Louis Napoleon Bonaparte. Di los estats d'Europa central, l'abolició del règim feudal és lo sol progrés realitzat. Mas los experts nascuts d'aquelles revolucions van pas cessar de progressar. L'imperi d'Àustria aflaquit controlarà pas mai l'equilibri europeu. L'unitat italiana se farà a l'entorn del Realme de Piemont Sardegno, l'unitat alemanda se bastirà a l'entorn del Realme de Prússia.